A good buy is the amazing faith, the rod forward. So nightclub to a step, realitzat anys enrere. Comencem amb el peu dret a darrere, amb el 1, 2, 3 i 4, 5 i 6, que sempre és el moviment del ball. Peu dret a darrere, fem 1 i pas, creuem, girem i pas a l'esquerra. Creuem, girem, pas a l'esquerra. Darrere i pas, creuem, girem, pas. Primera secció, 7, 8, darrere i costat, creuem i costat. Darrere i costat, creuem i costat. Segona secció, roc i mitja, roc i quart, roc i mitja, costa d'estep. Peu dret a darrere, és el primer lliure, roc i mitja, roc i quart, roc i mitja, costa d'estep. Estàvem en aquesta posició, fem un roc i un pas girant mitja volta. El roc amb el dret i girant mitja volta, pas. El roc amb l'esquerra girant un quart de volta, pas. I roc amb el dret i girant mitja volta, pas. I un costa d'estep. Això és la meitat del ball, dues seccions. 7, 8, darrere i pas, creu, giro i esquerra. Darrere i pas, creu, giro i pas. Darrere i mitja, darrere i quart, darrere i mitja, coaster step. Aquests rocs en la primera part d'aquesta secció són sempre de darrere endavant. Comencem amb tercera secció, rock i cross, rock i creuem, rock i creuem, 3 cap a l'esquerra en quarta volta, pas per darrere, pas, i pas, mitja volta, pas, pas, mitja volta, pas. Totes 3 primeres seccions, 7, 8, 1 i 2, 3 i 4, 5 i 6, 7 i 8, 1 i 2, 3 i 4, 5 i 6, 7 i 8, 1 i 2, 3 i 4, 5 i 6, 7 i 8. Última secció. Si a la segona secció tots anaven de darrere endavant, en aquest cas van de davant enrere. I el peu que la lidera és el que ens indica cap a quin costat girem. 1 i 2, roc i mitja volta. Roc i mitja. Roc i quart. Roc i mitja. Davant i darrere. Sí? Segona secció, de darrere a davant. Quarta secció, de davant a darrere. Repetim aquesta última secció, i en canvi des de la volta, fem el roc, és roc, estep i mitja, roc, estep i quart, roc, estep i mitja, davant i tancar. Totes 4 seccions, 7, 8, darrere i costat, creuem i costat, darrere i costat, creuem i costat, darrere i mitja, darrere i quart, darrere i mitja, amb coaster step, roc, step, cross. Roc, estem, cross. Pas per darrere, un quart. Pas per mitja volta i pas. Davant i mitja. Davant i quart. Davant i mitja. Davant i tanca. Exactament l'oposat de la segona secció. Tenim el peu esquerre darrere. Comencem la segona paret. Peu dret darrere. Darrere i costat. Creuem i costat. Darrere i costat. Creuem i costat. Rocs i mitges. 1, 2, mitja. Darrere i quart. Darrere i mitja. Costa d'estep. Roc, roc. 1 i 2. 3 i 4. Pas darrere un quart. Roc, pas mitja. Davant i mitja. Davant i mitja. Davant i quart. Davant i mitja. Davant i allò. Comencem a darrere. Darrere i costat. Creuem, girem, costat. Darrere, costat. Creuem, girem, costat. Darrere, mitja.
darrere i quart, darrere i mitja, bolster step. Rock i cross, pas darrere un quart, pas mitja volta, pas davant i mitja, davant i un quart, davant i mitja, davant i una darrera paret, i darrere i pas, creuem, girem, pas. Darrere i costat, creuem, girem, costat. Darrere i mitja, darrere i quart, darrere i mitja, bolster step. Rock step, creuem, rock step, creuem. Pas per darrere, pas, pas mitja volta, pas. Davant i mitja, davant i un quart, davant i mitja, i davant i tanquem. Amazing faith, Rob Fowler.